Nou retard en les obres de l'escola de Sant Jaume de Llierca. Havien d'estar acabades a l'inici del 2019, però s'allargaran fins al març, perquè els tècnics responsables dels treballs han detectat errors en el projecte constructiu de la Generalitat. L'Ajuntament té clar que vol que l'ampliació es faci ben feta, però espera poder fer ús de les noves aules després de Setmana Santa. Bàsicament és un tema constructiu, però esclar, evidentment això, doncs s'han de fer, les obres s'han de fer ben fetes i amb la màxima cura intentar poder-la fer ben fetes. Benvinguts a les notícies. L'alcalde ha confirmat que, ara per ara, els canvis que s'han fet en el projecte no representaran una major despesa. Recordem que es tracta d'una obra llargament reivindicada que va començar a l'agost després de diversos endarreriments. Aquest és el nostre tema de portada, però el dia té altres notícies que repassem tot seguit. Més de 300 persones han participat aquest diumenge a la primera etapa de la marxa d'Olot fins a la presó de Lledoners, en suport dels polítics presos. És una iniciativa de Bianya Sobiranista i Òmnium Garrotxa, que avui continua de Joanetes fins a Sant Pere de Torelló. El Playback Solidari de l'Hospital d'Olot ha recollit 8.000 euros per la Marató, que es destinaran a la investigació contra el càncer. Més de 600 persones van gaudir de l'espectacle protagonitzat pels professionals del centre hospitalari. El partit de la Unió Esportiva Olot al camp del Cornellà va acabar amb derrota pels garrotxins, que trenquen la seva ratxa de 10 partits d'imbatibilitat. Van perdre per 3-0 en un partit on els del Baix Llobregat van ser superiors. Les obres de l'escola de Sant Jaume de Llierca no acabaran fins al mes de març. Una sèrie d'errors en el projecte de la Generalitat han provocat una nova alteració en la planificació dels treballs, que s'allargaran més del previst, però en principi mantindran el mateix cost. Els alumnes de l'escola Les Escomes de Sant Jaume de Llierca conviuen des de principi de curs amb les obres d'ampliació del centre, que van començar a l'agost després de diversos retards per qüestions burocràtiques. Segons el calendari inicial, els treballs havien d'estar acabats entre desembre i gener, però un nou imprevist les ha endarrerit 3 mesos més. El motiu són les errades que els tècnics han detectat en el projecte constructiu de la Generalitat, que estan obligant a fer-hi modificacions. Hi havia dibuixat doncs, tot un porxo d'entrada i tot un tema de la coberta, però no estava doncs, calculat ni planificat doncs, l'estructura per substentar, doncs, per aguantar aquesta coberta. No? Llavors els tècnics que en aquest moment estan portant la direcció de les obres doncs, han d'anar doncs, modificant el projecte i han d'anar doncs, calculant doncs, aquests punts doncs, que són importants. Amb la nova planificació sobre la taula, la previsió és que l'ampliació estigui pràcticament enllestida a finals de març. La previsió és que les noves aules, aquestes 4 aules noves que tindrem el curs vinent, doncs es puguin doncs, inaugurar, si pot ser passat Setmana Santa, doncs no esperarem. Això ho tenim clar, llavors potser quedarà alguna part més de zona de servei, o el que és la sala de professors, que això serà una última fase que haurem de fer, però sí que si podem doncs, ja doncs, omplir les aules perquè els nens estiguin més amples al moment de fer la classe, doncs ja ho farem doncs, passat Setmana Santa. Segons l'alcalde de Sant Jaume, els canvis en el projecte no suposaran un increment a nivell pressupostari. El cost aproximat de les obres és de 500.000 euros, dels quals el Departament d'Educació n'aporta 300.000. La resta provenen de fons propis de l'Ajuntament. A Ridaura, David Jané, l'actual alcalde, ha anunciat aquest diumenge la seva decisió de no formar part de cap candidatura a les properes eleccions municipals, principalment per motius professionals. En un escrit titulat 2019 Cruïlla de Camins, que ha compartit a través de Twitter, el batlle riudarenc ha fet un repàs dels moments més destacats que han viscut en aquesta legislatura, per acabar confirmant que no tornarà a presentar-se com a alcaldable de Fem Ridaura, la candidatura independent que va encapçalar des del 2015. Pel que fa als motius, tot i exposar que manté l'energia i les ganes per tancar totes aquelles propostes que el seu equip de govern ha deixat apuntades i apuntalades, argumenta que cada cop li resulta més complicat compaginar les responsabilitats polítiques amb el seu projecte professional i que per fer les coses a mitges és millor no fer-les. Tot i així, afirma que aquest no és un adeu definitiu al món de la política i que espera poder seguir fent aportacions al poble, a la comarca i també al país en un futur.
Bé, doncs David Jané és el convidat d'avui a l'entrevista de les notícies. Benvingut. Gràcies. Bé, vostè acabava aquest any, acaba de fet el seu primer mandat al capdavant de l'Ajuntament de Ridaura. Per què ha decidit que era suficient? Bé, la veritat, primer ho faig amb molta pena perquè ha estat un orgull i la veritat és que l'experiència crec que en general ha estat molt positiva. Però una responsabilitat d'aquest tipus implica una altíssima disponibilitat a nivell de temps, és a dir, no és tant un volum de les hores que s'han de fer, sinó el fet d'estar disponible 24 hores al dia, 365 dies a l'any, i això amb les meves circumstàncies professionals actuals doncs, no és compatible. Si més no, no és compatible prendre un compromís de 4 anys. Possiblement un, dos anys sí que ho hagués pogut fer, però com que els mandats municipals són de 4 anys, doncs visualitzava que hi hauria aquesta incompatibilitat i bé, doncs he cregut i després de compartir-ho amb el meu equip i la meva família que el més responsable era doncs, no repetir i que algú altre que sí que tingui aquesta disponibilitat doncs, pugui assumir la responsabilitat. Ha fet balanç del present mandat amb un text que ha publicat a través de les xarxes socials titulat 2019 Cruïlla de Camins. Com de complert deixarà doncs, la seva candidatura al programa electoral amb què s'havien presentat al poble de Ridaura? Què és el que més destaca de l'acció de govern d'aquests anys? Bé, nosaltres quan ens vam presentar fa 4 anys vam fer un programa que té una cinquantena de punts, podríem dir que d'aquests 50 punts pràcticament el 95% a dia d'avui ja són una realitat. Aquest 5% que queda esperem acabar de rematar-lo en aquests 5 mesos que encara queden fins al final del mandat i bé, el grau de satisfacció és alt. Si bé és cert que molts d'aquests compromisos el que feien era apuntalar certs projectes. Parlo, per exemple, del centre cívic, parlo també de la depuradora de Ridaura. Clar, aquests dos projectes segurament en un o dos anys més els hauríem pogut veure i tocar més en realitat, no? I sap greu no haver-ho pogut rematar, però també és cert que són projectes de poble que venen d'abans del nostre mandat i que seguiran amb el següent. Molt bé, però de totes maneres també considera o valora que els té prou encaminats, no? Sí, jo crec que... La remodelació per una banda del centre cívic, doncs la depuradora de Ridaura per l'altra. Sí. Vostè crec que fa poques hores que ho ha pogut comunicar, després, com deia, després de parlar amb la família, amb el seu entorn més proper, doncs aquesta candidatura independent que vostè encapçalada, formava per veïns al cap i a la fi de Ridaura, doncs que volien treballar per millorar el dia a dia del poble, Fem Ridaura. No sé si la seva marxa dona peu d'entrada a una continuïtat de la candidatura, si així els hi han comunicat, i en aquest cas també no sé si és massa aviat per veure si el relleu doncs, està assegurat pel que fa a qui encapçalarà la llista. Bé, primer dir que jo crec que avui s'ha obert un escenari nou que segurament per molts no estava previst i que per tant obligarà a replantejar-se segurament els plans de futur d'alguns dels veïns. Per la meva part, jo m'aparto i no penso ni formar part de cap candidatura, ni tancar cap llista, ni tan sols suggerir propostes ni candidats. Crec que, de tota manera, Ridaura té un gruix d'associacions, entitats i, sobretot, persones que treballen pel poble, que no tinc cap dubte que no faltaran candidats per posar-se a l'Ajuntament i tirar endavant doncs, els projectes de poble que hi ha sobre la taula. Nosaltres ara mateix quedem molt descarregats, molt tranquils, i segurament serem a l'equip de govern que millor i més podrà treballar aquests pròxims 5 mesos, perquè no hem de pensar en campanyes electorals. Com que som independents, no hem de pensar tampoc en donar suport a altres partits, desitgem sort a tots els partits per igual, i això, enfocar-nos aquests 5 mesos a rematar allò que ens vam comprometre a fer i que és poc que ens van triar els veïns. I creu que hi ha probabilitats que torni a ser-hi a les municipals a la candidatura de Fem Ridaura? També hi ha una dificultat afegida per això que deia, que com a candidatura independent tampoc hi ha un suport econòmic pel que fa a la promoció per part de cap partit, no?
No ho sé el que succeirà, el que sí que sé és que fa 4 anys vam demostrar, de fet nosaltres vam tenir les primeres reunions a finals de gener, és a dir, que en 4 mesos vam aconseguir crear una agrupació de lectors, fer un programa electoral, fer una campanya molt potent i guanyar amb una majoria folgada les eleccions. Per tant, jo no tinc cap dubte que si hi ha un equip de gent de Ridaura que té un projecte i que té doncs, les ganes, l'empenta i la disponibilitat per fer-ho, doncs que podran sortir-se'n. Doncs David Jané, alcalde de Ridaura, moltes gràcies per ser avui aquí a l'entrevista de les notícies. Sort en els propers mesos que li queden com a alcalde en el seu grup i també en la nova etapa que iniciarà a partir del maig. Moltes gràcies a vosaltres. Bianya Sobiranista i Òmnium Garrotxa han iniciat ahir una marxa caminada que els ha de dur fins a la presó de Lledoners. L'objectiu de la marxa és donar suport als polítics independentistes empresonats. Unes 350 persones s'han inscrit per participar en la primera etapa que anava des d'Olot fins a Joanetes. Caminem en suport als presos i exiliats polítics. Sota aquest lema, ahir al matí es va donar el tret de sortida a la primera etapa de la marxa d'Olot a Lledoners, organitzada per Bianya Sobiranista amb el suport d'Òmnium Garrotxa. L'inici va ser a l'Ajuntament d'Olot, on abans de començar la marxa es van fer els parlaments. Volem fer una sortida que sigui una miqueta potent, perquè no sé què significa el suport de la gent als presos polítics, i en definitiva és el que ens interessa. La iniciativa va sorgir quan els polítics empresonats van iniciar la vaga de fam. Es va voler muntar un acte que fos visual i reivindicatiu per mostrar el suport als presos i exiliats. Muntar un acte que fos una miqueta visual per poder mostrar la indignació per la situació que estava passant, la de que els mantenien tancats en presó preventiva i, lògicament, ara que estan a punt de començar els judicis, també tot el muntatge que s'ha preparat. I el missatge final és mantenint-se tossudament alçats davant de tot el que ens ve al davant. Nosaltres no podem perdre la nostra verticalitat i sempre mantenir aquest suport incondicional als presos i exiliats. Per arribar fins a la presó de Lledoners s'han previst 8 etapes. Al final de cada etapa els participants tornen a casa a dormir per reprendre el camí l'endemà. A hores d'ara són unes 350 persones les que s'han inscrit a la marxa, que aquest dilluns recorre el tram de Joanetes a Sant Pere de Torelló i que preveu arribar a Lledoners diumenge que ve. Les inscripcions per als trams que encara no s'han fet segueixen obertes. I l'eurodiputat d'Esquerra Republicana de Catalunya, Josep Maria Terricabres, va ser a la Garrotxa aquest cap de setmana. En un acte organitzat per Units per Sant Feliu, va demanar més autocrítica i respecte per a aquells que són a la presó i a l'exili, segons va afirmar. També va participar a la conferència l'advocat Lluís Mestres, que va aprofundir en els aspectes judicials del procés català. La sala de la Biblioteca Municipal de Sant Feliu de Pallerols va omplir-se aquest dissabte per escoltar el diputat del Parlament Europeu per Esquerra, Josep Maria Terricabres, a la conferència titulada La República vista des dels tribunals i des d'Europa. L'eurodiputat republicà va començar la xerrada demanant autocrítica i més respecte per aquells que són a la presó i a l'exili. Home, home, una mica de decència, Són els únics que s'hi han jugat alguna cosa, Són a la presó i a l'exili perquè han volgut la independència i perquè ho mantenen, que si no haurien pogut pactar amb la Fiscalia i amb la marxa de la i no ho han fet. Terricabres va descriure la Unió Europea com un club d'estats i va assegurar que l'independentisme català va guanyant terreny en àmbits com la justícia o els mitjans de comunicació internacionals. Això ho tenim guanyat. No ara, no demà. Aquest és una mica un dels problemes que hem tingut, que tots hem anat. Jo també m'hi conto, amb la bona fe de pensar, farem aquí, i això tothom sortirà aplaudint els catalans i encapantats. No, això encara no ho fan. L'advocat Lluís Mestres, que forma part de l'Associació Atenes de Juristes pels Drets Civils, va aprofundir en els aspectes judicials del procés, explicant que estan fent les defenses dels presos, en què es basa l'acusació de rebel·lió o com funciona el Tribunal Suprem, que va definir com una casa de barrets. El Casal Marià d'Olot va ser ahir la seu del lliurament de premis del concurs de pessebres organitzat per l'agrupació pessebrista d'Olot i de la Garrotxa. A l'acte hi va ser present el president de la Federació Catalana de Pessebristes, Albert Català, i es van premiar nombroses entitats, com escoles, empreses, comerços o associacions, a més de famílies i particulars.
L'agrupació de pessebristes Dolot i la Garrotxa va fer entrega aquest cap de setmana dels premis als millors muntatges pessebrístics del 2018 en un acte dut a terme al Casal Marià i on hi va ser present el president de la Federació Catalana de Pessebristes. Sí, jo volto per tot arreu i Olot té una cosa que la fa única, que és que a part de les exposicions o l'exposició que pugui fer l'Associació de Pessebristes, doncs col·labora tota la ciutat participant els pessebres a les cases, i això, els pessebres a les cases, els pessebres, tal com he dit abans, a les associacions. Més d'un centenar de pessebres entraven dins el concurs, des de diorames, pessebres populars, manualitats i molt més, i que no es descarten la propera edició afegiria els pessebres fets en vidre bufat, adaptant-se a les noves realitats i tècniques. El nombre d'aquests moments hem d'anar unes 150 de gent a les cases, la gent que fa pessebre a les cases. Hem trobat que s'ha ampliat el que són en els comerços i empreses, aquell detall de abans era un arbre, ara hi ha el pessebre, hi ha el balem, i el que també hem notat una mica més doncs, és que les escoles sembla ser que tornen a arrencar. El pessebre de Morera, el dels veïns de Sant Pere Màrtir, el de l'escola Les Escomes de Sant Jaume de Llierca, són alguns dels premiats en l'edició d'enguany, a més d'una desena de famílies i particulars que han estat reconeguts també. Amb un premi especial, la farmàcia Matilló Prat de les Preses, que aquest any ha ofert per última vegada el seu gran pessebre, un concurs de pessebres amb més de 150 anys d'història. Ahir també els voluntaris i col·laboradors del Pessebre Vivent de Joanetes van fer el tradicional dinar de germanor. La diada va servir per commemorar el 25è aniversari de l'estrella i es va celebrar un nou èxit de l'esdeveniment que enguany va superar els 10.000 visitants. En el dinar, on hi van assistir unes 350 persones, també es va agrair la participació dels més de 420 voluntaris i col·laboradors que han fet possible enguany el Pessebre, una xifra que augmenta any rere any. Tenim la gran sort que ens augmenta. Molt de jovent, doncs, que es fan colles, que venen allà així, doncs, el que poder falta doncs, que gent gran que estaven molt abans al poble, això potser ens falta una mica, però amb jovent i així doncs, ens augmenta. Vull dir que estem molt contents, això, la participació és molt bona. Ahir també, durant l'ofici del primer diumenge després de Reis, es va comunicar a Besalú el nom del nou prior de la Festa dels Dolors, que tindrà lloc el proper 12 d'abril. Enguany, qui portarà el penó serà el bisbe de Girona, Francesc Pardo, coincidint amb el compliment de 320 anys de la fundació de la Venerable Congregació de la Mare de Déu dels Dolors de Besalú. Pardo rebrà el penó de mans de Rosa Colom, bandonista del 2018. Fem una pausa i a la tornada, en el bloc esportiu, parlarem de la derrota de la Unió Esportiva Olot i anirem fins al centre de la capital de la Garrotxa per recordar algunes de les imatges de l'onzena edició de la Marxa Nadalenca, en què hi van participar 200 de corredors i caminaires que van voler acomiadar definitivament les festes de Nadal en plena forma. També analitzarem l'activitat poliesportiva del cap de setmana a la Garrotxa. De seguida tornem. Fins ara. Gran part del personal que treballa a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa va oferir aquest diumenge un playback en benefici per la Marató de TV3 i en la lluita contra el càncer. El teatre principal es va omplir de gom a gom en les dues sessions i des de l'organització asseguren haver recaptat al voltant de 8.000 euros. Una gran part del personal que forma l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa van organitzar per aquest diumenge al Teatre Principal d'Olot un playback solidari, els beneficis dels quals aniran destinats a la Marató de TV3 del desembre passat. La idea va néixer fa 10 anys i la fan possible tota mena de treballadors de l'hospital, des de metges a infermers, auxiliars, personals de neteja i fins i tot els fills de tots aquests. Bé, són 15 actuacions que hem preparat amb molt de carinyo tot uns 50-60 treballadors de l'hospital, i tot va dedicat, integrar tota la recaptació que fem, va dedicat per la Marató. Aquest diumenge es van dur a terme dues sessions del playback durant la tarda i es van aplegar un total de 8.000 euros per investigar sobre el càncer. De fet, entre interpretació i interpretació, els diferents metges de l'Hospital d'Olot explicaven com prevenir aquesta malaltia i quins són els passos a seguir per prevenir-la, a més de divulgar. Són músiques que agraden a la gent, cançons que agraden,
cançons modernes d'ara, cançons més antigues, i res, música que agrada a la gent, als diferents grups que ho fan. Durant el playback es van poder sentir temes de Charango, Tomeu Penya, Sònia i Serena o Edith Piaf, entre molts altres, tots ballats pel personal de l'hospital que van fer passar una molt bona estona al públic que va omplir el teatre. Per als que destaquen pel seu marcat caràcter esportiu. Aquest és el teu Focus. Presentem el nou Ford Focus. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. La Unió Esportiva Olot va posar punt i final a la seva bona ratxa d'imbatibilitat ahir a la tarda al camp del Cornellà, que va guanyar els garrotxins per 3-0. Després d'una primera part sense gols i amb poc futbol, els jugadors de Raúl Garrido afrontaven els segons 45 minuts amb la idea de fer un pas més. Però no va ser així, ja que al minut 47 Leo Ramírez va fer el primer pels locals. Tot i així, l'Olot ho va seguir intentant. Nierga i Cosme van tenir opcions clares de marcar sense èxit. El partit anava avançant i el gol no arribava pels olotins. Qui va obtenir un premi major va ser l'equip local, per mitjà novament de Leo Ramírez, qui va fer el segon al minut 80 i va tancar pràcticament el partit. Al minut 90 arribava el tercer i últim gol, fet per Gaspar. L'Olot finalitzava així la ratxa de 10 partits sense perdre davant un Cornellà que va saber imposar-se clarament al rival. Potser que sigui avultat, que sigui exagerat, però jo crec que hem merescut perdre. No hem estat bé, no hem jugat bé i sí que és veritat que hem tingut l'ocasió de Cosme per a fer el 1-1, que potser hauria canviat tot, però al còmput general no hem estat bé, no hem sigut nosaltres mateixos, no he reconegut l'equip en quasi bé en cap moment. Jo no em queixo mai de l'actitud de l'equip ni del sacrifici de l'equip, correm molt, potser estem corrent millor que al principi i estem més encertats i cometem menys errades. La Unió Esportiva Olot acaba la jornada a la setena posició de la classificació, amb 27 punts. La setmana vinent rebrà el Peralada, en el que promet ser un apassionant derbi gironí. L'esdeveniment esportiu més destacat del cap de setmana a la Garrotxa va ser el torneig Ciutat d'Olot de Gimnàstica Artística, que va reunir prop de 700 gimnastes en l'edició més multitudinària d'aquesta competició. Aquest és el repàs del que ha donat de si el cap de setmana esportiu a la comarca. El tercer torneig Ciutat d'Olot de Gimnàstica Artística s'ha consolidat com un dels grans esdeveniments per obrir la temporada de la disciplina a Catalunya. Més de 700 gimnastes de diferents punts de l'estat van participar en l'edició més multitudinària d'aquest esport a la capital garrotxina. Els participants del Club Gimnàstic Osona Olot van fer un bon campionat en un esport que creix dia a dia a la ciutat. També hi va haver una assistència massiva a la fase territorial de la Copa Catalana d'Escacs, amb prop de 150 participants. Això sí, l'Olot no va poder classificar cap equip per a la Copa. En futbol, bon cap de setmana pels garrotxins de segona catalana. El Sant Jaume es va imposar en un partit competit contra el Marc Adalam per 2-1. El Bosatosca també va guanyar 3-0 a Caldes i el Santa Pau va empatar 1 contra el Can Givert. El Besalú, per la seva banda, es va imposar al camp de la Badesenc per 1-3. A la tercera catalana hi ha triple empat a la tercera posició entre Sant Privat, Les Planes i l'Hostoles, després que els de Sant Feliu de Pallerols perdessin per 3-0 al camp de l'Atlètic Banyoles. A la quarta catalana, el Sant Roc tanca la primera volta com a líder per l'ensopegada inesperada de les preses, que va empatar 2 en la seva visita al Cué, al Cornellà de Terri. En bàsquet, el derbi entre el Club Bàsquet Vall d'en Bas i el Garrotxa Sant Joanenc se'l va endur l'equip visitant, que es va imposar per 59-66. En hoquei, empat a 2 entre l'Olot i el Cerdanyola a la primera jornada de la segona fase de la Nacional Catalana. I en tenis taula, primera victòria del 2019 per l'Olot de Divisió d'Honor, imposant-se per 0-6 a l'Escala en el retorn de Pancaix Comar a la plantilla garrotxina.
Gairebé 200 persones van participar ahir al matí a l'11a edició de la Marxa Nadalenca, una prova atlètica que aquest any tenia principi i fi a la plaça Catalunya d'Olot. La victòria final va ser per Miquel Hendrick. Olot va dur a terme un any més, una nova edició i ja en van 11 de la Marxa Nadalenca, una prova atlètica oberta a tothom i on hi van participar gairebé 200 persones, el doble de l'edició de l'any passat. Un èxit perquè, bueno, quasi hem arribat a 200 participants, la majoria per la caminada i la majoria dones. L'any passat la vam fer a finals de gener perquè estàvem recuperant una edició que en principi s'havia de perdre. Es van posar en contacte i vam estar parlant i treballant-la. L'hem aguantat tal com vam poder i aquest any, pues mira, s'ha reforçat. Alguns més disfressats que d'altres van dur a terme un recorregut que voltava pel centre d'Olot. Alguns caminant i prenent-se amb calma i fent una xocolata desfeta amb xurros pel camí i d'altres competint per endur-se la victòria, que ha estat finalment per Miquel Hendricks, mentre que la millor en categoria femenina va ser Teresa Forn en un recorregut de 7 quilòmetres. El recorregut molt maco, ja l'havia fet fa 2 anys, tot i que sortíem de a la plaça de Correus, i bueno, m'ha anat bé perquè he sortit força ràpid, he vist que no em seguien i he pogut regular bastant el ritme, i tot molt ben marcat, tenia les dues bicis a davant que m'han acompanyat en tot moment i tot molt bé. Perfecte, bastant ràpida, és que estem acostumats a fer muntanya, la veritat és que pateixes, pocs quilòmetres, però el ritm mal. Una manera, doncs, de començar l'any en forma d'una prova esportiva a la Garrotxa que ja prepara amb ganes l'edició de l'any vinent. Fem un apunt de la situació meteorològica per les properes hores abans d'acomiadar-nos. El temps es mantindrà enteranyinat, en presència de núvols les properes hores. Demà dimarts el sol serà més nítid i dominant, però més fred. Al matí les gelades seran intenses. Com sempre, el nostre company Lluís Mi Pérez ens dona tots els detalls d'aquesta previsió. Acabem amb el resum del més destacat al sumari. L'ampliació de l'escola de Sant Jaume acumula un nou retard després que els tècnics hagin detectat mancances en el projecte constructiu. Les obres, que havien d'acabar aquest mes, no ho faran fins al març. Segons l'alcalde Jordi Caragol, les modificacions que s'han hagut de fer no faran variar el cost previst. Més de 300 persones han participat aquest diumenge a la primera etapa de la Marxa d'Olot fins a la presó de Lledoners, en suport dels polítics presos. És una iniciativa de Bianya Sobiranista i Òmnium Garrotxa, que avui continua de Joanetes fins a Sant Pere de Torelló. El Playback Solidari de l'Hospital d'Olot ha recollit 8.000 euros per la Marató, que es destinaran a la investigació contra el càncer. Més de 600 persones van gaudir de l'espectacle protagonitzat pels professionals del centre hospitalari. El partit de la Unió Esportiva Olot al camp del Cornellà va acabar amb derrota pels garrotxins, que trenquen la seva ratxa de 10 partits d'imbatibilitat. Van perdre per 3-0 en un partit on els del Baix Llobregat van ser superiors. Ho deixem aquí. Recordin que al portal garrotxadigital.cat hi trobaran tota la informació de la comarca actualitzada minut a minut i també a les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dilluns. Un temps que ha començat fred avui, però ja menys que el cap de setmana. Unes gelades molt més discretes i han tornat també les inversions tèrmiques. Aquest matí feien més fred a les fondalades que no pas en zones elevades de la comarca. I de les últimes hores també postes de sol molt espectaculars, com aquesta primera fotografia que ens envia des del Pla de Dalt d'Olot amb Manel Serra. Aquest cel completament encès, una altra vegada, amb núvols prims, esquifits i descafeïnats. També ho podia copsar aquest cel estirat amb aquests núvols prims i núvols de vent alhora. En el cas de les preses, la Josefina Colomer. Ahir a la tarda aquests núvols, ja diem fotogènics, però que no han deixat ni una gota de pluja ni una volva de neu. En vista les properes hores, de cara a dimarts, un temps que serà força assolellat. S'acaben els núvols prims, s'acaben aquests núvols de vent i bàsicament el cel més transparent, un ambient molt més blau. I atenció a les temperatures perquè tornen a recular en vista dimarts. Farà més fred, sobretot al matí. Gelades una altra vegada més esteses per gran part de la comarca i una miqueta més contundents. Per tant,
despertarem, per exemple, al voltant dels 3 graus sota zero. A Olot, també a la Vall de Bianya, 2 graus negatius a Montagut o a les Planes d'Hostoles, una temperatura com a molt alta, en els 2 graus positius, a Besalú, 1 grau a Santa Pau. La tarda de dimarts també quedarà una miqueta més fresqueta que no pas la d'avui, unes màximes que estaran entre els 9 i els 13 graus, al voltant dels 13 graus, per exemple, a Montagut, 12 graus tant a la Vall d'en Bas com a Olot mateix. Un temps que la resta de la demarcació, en vista dimarts, serà tranquil, poc vent, unes temperatures al matí més baixes que les d'avui i atenció perquè hi tornaran les boires, sobretot cap a la Plana de Vic, boira gebradora. Allà la refrescada serà ben notable demà al matí respecte les temperatures que hem tingut avui. I l'abans de previsió que ens porta més aviat manca de precipitacions, en vista el dimecres, el dijous, el divendres. Tot i això, de cara a dijous i divendres al matí, el cel sí que tindrà més núvols, especialment el dijous. Això farà que les temperatures diurnes quedin una miqueta més baixes, un ambient força més fresquet. En canvi, les mínimes no seran de gelades contundents degut a aquests núvols que tindrem durant les nits. I aquestes gelades destacables que han fet que apareguin caramells per tot arreu, i una bona mostra és aquesta font del Firal de Sant Feliu de Pallerols. Aquestes agulles de gel, aquest ambient vent sota zero que podia copsar en Melcior Badosa. Ja diem demà al matí, de ben segur que caramells com aquests els tornarem a veure a Dojo per la Garrotxa.